vespre a tothom. Hola, molt bon vespre a tothom. Benvinguts a aquest petit acte d'inaugurar del Pessebre, que Amics del Pessebre fem perquè gaudiu tota la gent, passa volants, veïns, autoritats, tothom. És el Pessebre que oferim perquè podeu disfrutar tots. Hi ha coses importants. És el pessebre que fa 46 anys, fa 46 anys que més o menys fem pessebres amb alts i baixos, amb això, però com fa uns dies, que ja fa dies que corre a l'entitat una proclama que diem, passi el que passi amb els alts i baixos, aquesta casa, és a dir, dins del pessebre, no ha fallat mai molt mal. I em sembla que un cop més aquest any, aquí estan, perquè pugueu disfrutar, criticar i veure com van les coses. Una tradició que fa molts anys que s'està posant, és el que vam dir uns per anys, perquè la gent s'hi fixa, aquest any, no us malentengueu, la colla que balla sardanes està posada expressament perquè ens van venir a veure els sardanistes de Guimata de Pere i com que volíem celebrar que fa 800 anys que es fan pessebres, diuen els pessebres i posem una sardana o alguna cosa així. No sé qui ha de ballar, qui ha de saltar, qui ha de... No és igual, però la qüestió és tenim una colla de sardanes ballant dins del pessebre perquè ho podem disfrutar tots. I Amics del Pessebre ja no diuen més. La regidora, l'alcalde i les altres regidores que estan aquí, la Laura i l'Anna, ho tiran les coses importants. Nosaltres res. Hem fet el pessebre perquè el disfruteu i ja està. Molt bé. Donar les gràcies als Amics del Pessebre per la feinada que han fet. Aquest any especialment, trobo especialment bonic. No sé si és una impressió meva, però m'agrada molt. I això que comentaves com has xafat, que hi ha la sardana. Per què hi ha la sardana? Doncs perquè aquest any fa 800 anys el pessebre de Gretxo. Se celebra doncs, aquest aniversari que és molt rellevant i doncs, totes les entitats, totes les associacions del món cultural català s'han doncs, apuntat en la mesura de lo possible a fer aquesta celebració i la colla de sardanistes de Guimata de Pere doncs, han volgut col·laborar i formar part d'aquest esdeveniment amb aquesta sardana i després ens faran ballar una sardana. La nit de Nadal, que és fàcil, eh? I bé, això per aquesta banda. Per l'altra banda, aprofito que vinc amb dos barrets, porto el barret de la Federació Catalana de Pessebristes, també, doncs, com si fos un altre, doncs, també agraïu-vos doncs, aquesta aportació que feu des de Mata de Pere, amb aquest pessebre tan xulo, tan nostre, tan especial, i de pas doncs, també els sardanistes amb aquesta col·laboració doncs, amb aquest 800 aniversari tan rellevant que celebrem entre tots. Res més. Moltes gràcies i que en gaudiu. Sí, jo ja tanco. I em sembla que hi ha el Pere, gràcies Pere, Núria i tots els que esteu presents, doncs felicitar-vos de la meravella que feu, perquè és que cada cop us aneu superant més. Jo recordo els primers pessebres al pou aquell de davant del Sant Honoré. Sí? Però sí, jo era molt petit. 47 anys. 47 anys d'un per molt. I l'evolució que heu anat tenint és espectacular. Vull dir, aquest any, veient fins i tot dintre les cases, les capçaleres dels llits, la llar de foc, els bancs, la llenya ben posada, carai, jo no sé ja l'any que ve què fareu, si les figures es aniran movent per aquí i per allà o si ens deleitareu amb alguna altra cosa. Sense voler allargar-me, agrair l'esforç que es fa des de la regidoria de cultura i de festes amb tot el que s'aporta i sobretot tots els que treballeu per fer aquesta gran obra d'art, felicitar-vos a tots. Moltes gràcies.